no ens posarem nerviosos abans d'hora, però no dubtarem a defensar els interessos dels catalans. És cert que avui encara planen algunes incògnites també de pes sobre les possibilitats de desplegar tota la potència del nostre autogovern. Ja saben a què faig referència. Més ben dit, planen algunes ombres sobre el ritme també amb què serem capaços d'abordar aquest desplegament, però no sobre la voluntat o determinació, sobre la nostra voluntat o determinació de dur-lo a terme. I no és menys cert, com he dit, que la crisi financera i sobretot econòmica canvia la perspectiva de futur immediat i ens obliga a adaptar els nostres objectius a les noves circumstàncies. Però el Govern de Catalunya està decidit a assolir els objectius que es va proposar en l'acord polític que el va fer néixer i en el programa que vaig defensar en la meva investidura. I per ser més concrets, el Govern de la Generalitat no renunciarà per res a tirar endavant les dues grans prioritats que els he anunciat. Actuar per pal·liar els efectes de la crisi econòmica i posar les bases de la Catalunya del futur. Les circumstàncies sobrevingudes ens obligaran, sens dubte, a modular les prioritats i els ritmes, però no ens faran desistir del propòsit de fons que ens guia. Fins i tot, en determinats aspectes, serem més agosarats, perquè entenem que en temps incerts, on tot es mou molt de pressa, cal saber també combinar adequadament la prudència i l'audàcia. No podem quedar-nos encantats veient com el nostre entorn, el pròxim i el global, canvia, esperant a veure si el panorama s'aclareix per reaccionar, ni tampoc podem conduir el país a carrerons sense sortida, malbaratant esforços en plantejaments frustrants. Si actuéssim de la primera i de la segona manera, actuaríem d'una manera irresponsable. Ens trobaríem passat el temporal que tothom s'hauria espavilat mentre seguiríem fent exercicis d'introspecció, queixant-nos de la malvolança d'altres i mirant més al passat que un futur que no seríem capaços d'endevinar. Els problemes, per gruixuts que siguin, val més que ens agafin sempre treballant. No podem fiar-ho tot a inspiracions divines ni a la providència. Fa encara no 15 dies, el professor Jordi Nadal, en una intervenció en el Col·legi d'Economistes, a propòsit d'una anècdota, els detalls de la qual no venen al cas, deia que treball esforçat i control estricte de la despesa havien estat tradicionalment les claus de l'èxit català i afirmava que el redreçament del nostre país a l'inici del segle XXI demana la recuperació d'aquestes mateixes eines adaptades als temps que vivim. Deia que el treball esforçat, per exemple, ha de ser intel·ligent, perquè el factor més important del progrés econòmic i social és avui el capital humà. Som conscients de la importància del moment i de la necessitat d'actuar i d'orientar la reacció del conjunt de la societat catalana. Actuar, per tant, pensant en el futur, pensant en construir les bases del progrés de demà, en reforçar els fonaments de la nova cohesió social del país, en cercar noves formes d'expressar la identitat plural. Per tant, no serem presoners dels condicionants polítics i econòmics. Serem prou prudents per no obviar-los, però estem decidits a intensificar l'esforç del govern i a engrescar el conjunt de la societat catalana per superar-nos col·lectivament. Si es produïssin decisions que suposessin una limitació o una minoració del nostre autogovern, sabrem reaccionar adequadament, amb fermesa institucional i realisme polític. Fermesa institucional per deixar intactes les nostres aspiracions, per marcar l'horitzó de futur al que no renunciem, ni renunciarem. I realisme polític
per ser eficaços en la seva defensa i en l'aprofitament al màxim de les eines que disposem. Vull deixar ben clar que aquest govern no caurà en la trampa de proposar al poble de Catalunya ni horitzons improbables ni camins inviables, però encara menys adoptarà una posició de resignada passivitat. Com a president de la Generalitat prendré la iniciativa de propiciar, si arribés el moment, espero que no faci falta, una resposta unitària, serena, constructiva, basada en la confiança en les nostres forces i en les nostres possibilitats. I en aquest sentit, com deia, si la sentència del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut fos lesiva per al nostre govern, cosa que, repeteixo, no espero, tinc decidit convocar els líders de les forces parlamentàries per tal de sondejar la seva disposició a procurar que la resposta de les institucions i de la societat catalana sigui el més sòlida, majoritària i inequívoca possible en l'orientació que abans els acabo d'expressar. És el nostre propòsit l'aixecar un ampli consens polític i social per treballar amb eficàcia, en la construcció quotidiana del nostre futur. Un futur a la recerca d'horitzons ambiciosos però probables, per camins que ens assegurin arribar a la meta, no que ens extraviïn. Perquè quedi clar, tenim massa feina per endavant per restar més temps aturats, presoners d'una suposada o real perplexitat, o convertint la nostra queixa en crònica i al capdavall estèril. Històricament, el nostre poble ha sabut sobreposar-se a tota mena de limitacions. Ha sabut reivindicar i alhora treballar aprofitant al màxim els recursos disponibles. No podem restar inactius a l'espera que les solucions vinguin de fora o confiant que la justícia de les nostres demandes ens estalviï l'esforç. Cal que superem la complaença i la desídia de l'espectador per tornar a ser protagonistes actius del nostre present i del nostre futur, sense renunciar a res, sense deixar de ser nosaltres mateixos, però prioritzant també les forces pròpies per encarar els desafiaments de futur amb els ulls posats a Europa. En temps de dificultats econòmiques i socials i d'incerteses polítiques, a més de l'acció i el treball tenaç, ens cal sobretot recuperar la confiança. Recuperar la confiança en les nostres fortaleses econòmiques, socials, polítiques, culturals. Recuperar la confiança en les nostres possibilitats de futur. Recuperar la confiança, en definitiva, també en el país, en la seva gent. Perquè només des d'aquesta confiança mútua serem capaços de fer créixer també la solidaritat necessària per assumir els sacrificis que ens exigirà la superació de la crisi econòmica i de la incertesa política. Perquè només des de la confiança en les nostres possibilitats serem capaços de tenir l'audàcia necessària, també per estar a l'alçada de la nostra ambició col·lectiva. Ara fa 150 anys, Charles Dickens va publicar una obra, com vostès saben, titulada Temps difícils, on retratava de manera contrastada la societat anglesa de la Revolució Industrial. 7 anys després publicava la seva gran obra de maduresa, Grans esperances, on reflexionava a fons sobre la naturalesa humana. Ara vivim uns altres temps difícils. És cert, temps que requeriran el millor de tots nosaltres, si volem revertir-los en temps d'esperança per a cadascun dels homes i dones del nostre país. Aquests dies darrers ens han visitat diverses delegacions de la Xina, de Singapur. Hem pogut, aquests darrers dies, aquestes darreres 2 setmanes, hem pogut aprendre, escoltar i entendre encara més, per exemple, la importància estratègica de la Xina en el món global d'avui. I estem decidits a situar Catalunya també com a punt de referència bàsic per les relacions amb l'Orient, primer a la Mediterrània. El vicepresident ve d'un viatge precisament en països de la Mediterrània i del Mig Orient, i especialment també en les economies asiàtiques. Estem en bones condicions. Valorem, i ells valoren, les nostres fortaleses, i podem ser socis estratègics